Passeu, passeu al Raval, passeu al Poble Nou, de la vila d'Ontinyent, el Roveller de l'Ou, barri dels Quatre Campanerets, Sant Carles, Sant Miquel, l'Ermitet de Sant Francesc, i fora vila, el convent. Una escola de tots tenim, una escola vella com la fusta, una escola de gent adulta que abans tingué petots. Benvinguts al Raval del Poble Nou, de portes tapiades i convents assolats. Enmig una senyora plaça i 1000 costures de mudes parets i solars. Benvingudes a les velles teulades, als terrats, als cors bategants, als ulls i mans de persianes rovellades, a les fonts encara de bon veure. Benvinguts als carrers estrets de sempre, la Llosa d'enmig, Morereta i el Cantalar, Santa Llúcia, Tessidors, el Delme i Segrià. Benvinguts al mercat de portes obertes, a les cases que a la porta tenen verdures, a les cases patides d'anys i panys, a gats errants i persones de deberes. Benvingudes i benvinguts als portals, a les llars de més d'una i 2 llengües, a les vetles d'estiu assegudes al rastell, a les llars de fum, pestells i forrellats, gent de la mera que confia al pa, nyàs coca, a forns i forneres. Passeu, passeu a un vell raval de canals, reixes i costeres, Poble Nou d'Ontinyent, de persones sense fronteres.